aconseguir que la llengua s'ensenyés a l'escola. A partir d'aquí els pares van dir, bé, si ensenyen a l'escola no cal que els ensenyin nosaltres, i ara és quan la llengua està amenaçada perquè els pares van deixar de transmetre'ls la llengua. Vull dir que aquests casos ens haurien de fer reflexionar molt perquè molt sovint ens preguntem com és que la immersió no funciona perquè els nanos saben la llengua però després a l'hora de la veritat no la fan servir. Doncs potser hem de buscar models alternatius perquè ja s'ha provat en altres llocs que això no necessàriament funciona. I després així, en general, si és que no hi ha polítiques directes, el que hi ha molt sovint és la marginació dels parlants. És a dir, no donar feina perquè parles una llengua determinada, o menysprear, o marcar-te. De fet, això pot passar a nivell oficial, però passa a les nostres escoles. Hi ha molts nanos, ara que tenim tantes llengües. Per cert, aquí al País Basc també es va fer l'inventari de les llengües que es parlen. Ja fa uns anys el va fer un escotxer, en aquell moment van trobar més de 100. Vull dir que a Euskadi també es parlen moltes llengües. Però tots ho sabem que a l'escola, a molts d'aquests nanos, si parlen la seva llengua, se'ls estigmatitza. Doncs això el que aconsegueix és que els parlants s'acabin avergonyint de la seva llengua, deixin de parlar-la i, naturalment, deixin de transmetre-la als seus fills. De fet, actualment, el que es constata és que, clar, totes aquestes coses que us he comentat són vulneracions claríssimes dels drets humans. Per tant, ja no es fan o no es fan en la mesura en què s'havien fet al segle XIX i fins potser les 3/4 parts del segle XX, perquè a més ara sembla que els vents bufen a favor de la revitalització de les llengües. Però no es fan aquests procediments, però també perquè s'ha aconseguit un procediment molt més eficaç que sigui que els propis parlants siguin els que creuen que volen abandonar la seva llengua. Allò que es diu de convertir la víctima en botxí, en verdugo. És a dir, es convenç els parlants que la seva llengua no serveix per res, ells s'ho creuen i no la volen transmetre perquè no volen transmetre un instrument inútil als fills. Això és molt arriscat perquè també l'antropologia ho mostra que així com sumar identitats és relativament fàcil, el que com a mínim no és gratis és suprimir-ne alguna. Quan tu suprimeixes una identitat, potser trigues 3 generacions, però això acaba sortint. És a dir, algú acaba trobant a faltar això. I a més, a l'hora de la integració també es constata que s'incorporen millor en una societat. Les persones que tenen clars els vincles amb la societat d'origen que no aquests que diuen ciutadans del món, és a dir, els desarrelats que no tenen clara aquesta pertinença. Vull dir que totes aquestes coses s'haurien de tenir en compte ara que, i aquesta és la segona causa de mort de les llengües actualment, bé, interactuen totes dues, però són les dues principals. Una, els prejudicis lingüístics, i l'altra, les migracions. Ara que ja, vaja, també d'aquí segur que hi ha molts bascos pel món, igual que hi ha molts catalans, i ara hi ha molts moviments migratoris en tots sentits, doncs això és una de les amenaces més clares també a la supervivència de les llengües. Així, en general, crec que no sé si la sociolingüística, en tot cas, la societat sí que s'ha de replantejar com es resol aquesta qüestió,
com aconseguim recuperar, revitalitzar la diversitat. De fet, ara ja es parla de revitalització, això que us deia que ara la diversitat lingüística està de moda. Penseu que la lingüística no es va preocupar de la mort de les llengües fins... Bé, van començar alguns treballs als anys 60, amb Fishman, després als anys 70, però que esdevingués un tema d'investigació fins pràcticament l'any 2000. Mireu que el gel és més antic, que nosaltres ja hi érem. Però això, i aleshores, clar, moltes vegades amb les solucions que es proposen, per exemple, l'oficialitat de les llengües, que és un fetitx. La gent es pensa que l'oficialitat de les llengües ho resol tot. Jo recordo fa uns anys, no sé si era pel fòrum, no sé, però era en una trobada que van venir molts membres de comunitats indígenes i va venir una líder boliviana que em va dir: sisplau, per què no vens a Bolívia i ens expliques que l'oficialitat no és tan important? Perquè estem perdent tantes energies i amb això no aconseguim res. Bé, el cas és que, com que l'oficialitat és un autèntic fetitx, doncs ara hi ha moltíssimes llengües oficials. Fa 20 anys no arribaven a 100 el nombre de llengües oficials arreu del món. Pràcticament, vaja, a tota l'Àfrica, menys a Tanzània. Després, molts països de l'Àsia, etc., les llengües oficials eren el francès, l'anglès, el portuguès, les llengües colonials i les llengües autòctones no eren això. Ara, potser hi ha 2.000 llengües oficials. Per què? A Argentina, totes les llengües indígenes són oficials. A Colòmbia, també. A l'Àfrica, ara molts països, el Senegal, el Wolof, la República Centreafricana, el Sango, a Sud-àfrica hi ha 11 llengües oficials, etc. Vull dir que hi ha hagut aquesta pressió de les comunitats per revitalitzar les llengües i els governs diuen: perfecte, la teva llengua és oficial. Això és màgia. Però després això no significa res perquè aquesta oficialitat no té cap implicació ni en el compromís del govern ni en l'ús dels mateixos parlants. És a dir, et donen la medalla i després ja t'ho faràs. Jo, com que ara a Catalunya tenim molts debats sobre quines haurien de ser les llengües a la Catalunya independent i tot això, sempre proposo que no hi hagi cap llengua oficial perquè ja n'he fet un eslògan i tot. L'oficialitat a les llengües dominants no els cal, no els és necessària, i a les llengües subordinades no els serveix de res. Per tant, hem de buscar qüestions més imaginatives. Jo crec que amb totes les desgràcies que hem vist, tots els disbarats que s'han arribat a fer per fer desaparèixer les llengües, és a dir, com s'han implantat les llengües dominants, ha implicat moltíssim sofriment per la humanitat. I crec que la revitalització no ha d'implicar aquest sofriment d'entrada perquè no tindria sentit, però perquè tampoc serviria de res. I hem de començar a pensar i hem de començar a pensar ràpidament models alternatius de revitalització, de normalització, perquè els que han fet servir les llengües dominants a nosaltres no ens serveixen. Per tant, cal imaginació, replantejar-se les coses. En aquest context estem preparant un congrés de revitalització a Barcelona per l'abril, amb la Universitat de Vic i la Universitat d'Indiana, i la veritat és que hem quedat molt sorpresos perquè ja li vam dir congrés internacional, però clar, no teníem ni idea de la resposta que tindria, però ha superat molt les nostres expectatives de llarg. I a més presenten comunicacions
les primeres autoritats en revitalització del món. Això encara ens ha sorprès més. Vull dir que estarà molt bé i hi haurà molta gent. Però, mirant les propostes de comunicació, de telerodones, etc., es veu que hi ha moltes activitats que ja no tenen res a veure ni amb la legislació ni amb l'escola i que es busquen moltes activitats comunitàries a través de la música, a través de l'esport, és a dir, aconseguir l'ús espontani de la llengua, que jo crec que aquí a Euskadi en això tenim molta més experiència que nosaltres, per exemple, que ens hem fiat molt més de l'escola i de la qüestió oficial, però el que sí que és cert és que s'està veient que realment el que cal és aconseguir que la gent usi la llengua, parli la llengua i després, com a conseqüència, que la transmeti. És a dir, del que es tracta per contrarrestar tot això, i no ho podem contrarrestar de la mateixa manera, doncs la creativitat implica buscar maneres de revitalitzar l'ús, aconseguir que tothom faci servir les seves llengües. No sé si he parlat molt, però en tot cas m'agradaria parlar amb vosaltres. Doncs gràcies. Moltes gràcies. Zortzirak gira, nahi baduzue galderarako txanda bat irekiko dugu, uste dute nahiko gai interesgarri atera daitezkela, beraz, altxatu eskua, mikroa hemen daukagu, eta galdetu nahi bezain beste, zuen gana. Lehenengo galdera hor. Carreña. Bueno, com és això? Bona nit. És un poc anecdòtic, no? Però sí que m'agradaria saber, quan has dit que en la possible República Catalana, que esperem que arribi, vosaltres plantegeu que no hi hagi cap llengua oficial, no arriba a entendre la direcció, la xarxa escolar pública o els mitjans de comunicació públics, quina llengua utilitzaria? Nosaltres deixem-ho amb jo. És que jo quan parlo de nosaltres parlo del grup d'estudi de llengües amenaçades. Però, o sigui, jo a vegades dic que no hi ha debat i llavors em diuen sí, però si s'han publicat més de 300 articles sobre la qüestió, potser 400 i 500, no ho sé. Jo n'he publicat alguns. No és tant que no se'n parli com que ja hi ha una proposta explícita, tant per part de Convergència com per part d'Esquerra, que el català i el castellà siguin cooficials. Per tant, ja han exclòs el debat, perquè ells ja han decidit això. Aleshores, no patiu que jo no tinc cap capacitat d'incidir enlloc, és igual. Ara bé, quan a mi em plantegen això, no sé si coneixeu l'organització aquesta que es diu Súmate. Súmate és una organització que van fer una colla de castellanoparlants que a més es defineixen com a tals favorables a la independència. Jo vaig publicar un article que es diu De sumes i restes, on parlava de que jo no puc ni entendre ni compartir que es plantegi un moviment d'origen ètnic per sumar-se a la independència. En el sentit que, a veure, les migracions de les que provenen aquest grup són les dels anys 60, perquè els que han vingut ara ja són independentistes directament i no això. I aleshores, clar, la meva mateixa experiència personal ja em diu, jo vaig néixer l'any 55, vull dir que jo
Era petita quan començaven a arribar aquests grups. A mi em passa que jo soc d'un poble que ha crescut molt últimament, però a l'any 60 tenia 1.000 habitants, ara en té 9.000, però entremig vam estar bastants anys que en teníem entre 2 i 3.000. Jo ja no recordo si els meus amics van venir o van néixer aquí. Vull dir que va ser un procés amb tots els problemes que hi pogués haver, però és això que ja no recordo. I llavors dius, però aquesta gent a on s'han de sumar, si ja hi són? No? Què és aquesta idea que ara aquests són un grup especial? Després hi ha un altre fenomen a Catalunya, que és que molts castellanoparlants han adoptat el català i l'han transmès als fills. Això és una cosa estranyíssima en el cas de llengües subordinades arreu del món, però en canvi a Catalunya ha passat amb unes quantitats molt considerables. Aleshores, per què vols ara treure aquest criteri ètnic en aquesta història? Jo no ho entenc i ho dic públicament i ho segueixo dient. Dit això, el que jo dic és que, com a mínim, que no ens enganyin. O sigui, si m'estan demanant que el català i el castellà han de ser cooficials, és que el futur del català no els preocupa en absolut, perquè jo diria que hi ha prou experiència de política lingüística com per saber a on ens porta això. En 40 anys de política lingüística, si fa no fa, han passat del 50% al 36%. Vull dir que jo diria que més prova, o sigui, si esperem que ens segueixin demostrant l'eficàcia d'aquesta política lingüística, potser ja no serem a temps de fer res. Aleshores, jo el que crec és que hem d'inventar molt i no caure en el parany de l'oficialitat. I el que crec és que justament perquè Catalunya no és un país bilingüe, és un país clarament multilingüe, i us he ensenyat aquí la llista de les llengües, tenim la possibilitat de replantejar la relació entre les llengües i veure aleshores què fem. Ara, jo crec que declarar l'oficialitat única del català l'únic que farà serà crear hostilitat, i això no ens ajuda, i que declarar la cooficialitat de català i castellà ens porta a l'extinció. Per tant, no em val cap de les dues solucions. I compto molt més amb la il·lusió, perquè si va haver un moment en què ens va semblar a tots que el català recuperava, va ser potser els